Hola, bon dia. Gràcies per venir a aquesta fira virtual. Soc Laura Castellví, responsable de People and Training a Unique Hotels. A continuació us ensenyarem un petit vídeo del que som i el que fem a Unique Hotels. Gràcies per la vostra assistència. A Unique Hotels creiem que cada persona és única i per això oferim experiències que són realment irrepetibles. La nostra manera d'entendre l'hospitalitat parteix de la senzillesa, de fer les coses ben fetes i amb passió pel detall. Per nosaltres, el luxe no és només una habitació bonica o un servei correcte, és mirar els ulls, escoltar amb empatia i actuar amb compromís. Volem que cada client, però també cada col·laborador, se senti valorat i respectat. Els nostres valors són el nostre dia a dia. Som únics perquè fem les coses amb autenticitat i compromís. Som elegants perquè cuidem cada detall, des del tracte fins a l'espai on treballem. Ens considerem anfitrions del destí, perquè oferim molt més que una estada. Oferim una connexió real amb l'entorn i mirem sempre a llarg termini perquè volem créixer junts, amb exigència però també amb cura. Per això diem que l'excel·lència es construeix a base de petits gestos, repetits amb constància i amb il·lusió. Aquesta és la nostra manera de fer. Aquesta és la nostra manera de ser Unico. Si vols conèixer-nos millor, et convidem que vinguis a conèixer-nos amb aquesta fira virtual, que ens segueixis a les redes socials i agrair-te només el teu temps que has dedicat per escoltar-nos, per veure'ns en aquest vídeo i esperem veure't aviat als nostres hotels.